Hola, molt bon dia a tots els oients de Ràdio Santa Perpètua i també als seguidors de les pàgines de Facebook de l'emissora municipal de l'Ajuntament i també al compte d'Instagram de l'informatiu. Aquesta és la setena vegada des del decret d'estat d'alarma que ens trobem a la sala de plens per dur a terme en directe una edició del programa Línia Directa amb l'alcaldessa. Com podeu comprovar a les imatges, la nostra alcaldessa Isabel García està preparada per contestar les preguntes de la ciutadania. Alcaldessa, bon dia. Molt bon dia a tothom i benvinguts. Tenim moltes preguntes, com està sent habitual durant tots aquests espais, i el que farem és posar-nos ja de seguida a respondre preguntes. La primera, a més, és una pregunta que ens van fer arribar a través del Facebook, d'un comentari de Facebook, precisament a la darrera edició de la Línia Directa, però una vegada ja estava finalitzant. Per tant, aquesta serà la primera pregunta que li farem a l'alcaldessa avui, és de la Iolanda, i diu que quan pensa l'Ajuntament treure la zona vermella de la Rambla o posar alguna cosa perquè els veïns puguin aparcar, perquè hi ha molta gent, diu, que treballa i que no pot. Molt bé, aquí cal fer una miqueta d'història. Recordeu que a Santa Perpètua hi havia zona blava. La zona blava era una zona de pagament que el que pretenia és que hi hagués un horari limitat per tal que en tots aquells eixos comercials que les persones hi hem d'anar per fer una gestió concreta pogués haver-hi el màxim d'aparcament o possibilitat d'aparcament possible. Ja era una proposta de mandat el treure la zona blava, que era la de pagament, però sí continuar amb el mateix objectiu i dinàmica que era la rotació de vehicles en llocs concrets del nostre municipi per tal que hi pogués haver-hi la possibilitat que en el moment que vas a fer una gestió doncs es pugui trobar aparcament amb una certa facilitat. No era tant l'afany recaptatori per part de l'Ajuntament, sinó aquest objectiu de rotació. Per tant, en principi, nosaltres no tenim pensament treure-la. Repeteixo, no és tant afany recaptatori, sinó el que hi hagi aquesta rotació de vehicles perquè ens faciliti el poder anar a fer alguna de les gestions que hàgim de fer. Sabeu tothom que aquestes zones són bàsicament amb eixos comercials i de serveis. Per tant, en principi, no continuarà com ara, continuarà havent-hi aquesta rotació de vehicles, per tant, aquest control de zona vermella, i això no vol dir que calgui, en punts concrets del municipi, poder estudiar noves zones d'aparcament. Sabem també que no és fàcil, que hi ha llocs del municipi, i sempre que hem pogut ho hem fet, sabeu que a Santa Perpètua hi ha molt aparcament, amb unes zones, allà on hi ha hagut espais que ens ha permès poder fer zones de pàrquing, d'aparcament, a més gratuïtes, evidentment, però en d'altres zones del municipi és un pèl més complicat. Tot i així, continuem amb l'objectiu de que quan es trobi un espai per tal de poder-ho habilitar, continuarem fent el mateix que s'ha fet doncs arreu del municipi. Però repeteixo, la zona vermella en principi compleix un objectiu que continuem considerant que és vàlid, per tant, d'entrada, continuarem amb aquesta dinàmica. Doncs anem avançant, donem la benvinguda també als oients que ens segueixen i als seguidors que ens segueixen a través del compte d'Instagram, del Facebook de la ràdio, del Facebook de l'Ajuntament. Precisament per WhatsApp, l'Àngeles de Cantalló ens fa una pregunta i és si es pot habilitar algun element on poder dipositar taps de plàstic que es recullen per accions benèfiques. Hi ha uns elements, ens havia enviat una foto, uns elements així com un cor de metall que es posa al carrer per posar taps de plàstic. A veure, amb aquest tema dels taps de plàstic, la veritat és que fa molts anys i, a més, va sortir d'una iniciativa ciutadana, l'Ajuntament també en tenia constància, però va ser un moviment ciutadà que va fer la proposta de recollir aquests taps de plàstic. Es donaven a causes diferents. Hi ha punts del municipi on es recullen. Els centres cívics, per exemple, n'és un. Sé que també hi havia, ara no us podria concretar, però alguns equipaments escolars també. Hi ha diferents punts del municipi on es poden recollir aquests taps per tal doncs, de portar-los sempre, evidentment, amb una persona referent que se'n fa responsable de poder fer arribar aquests taps allà al lloc on pertoca. Hi ha, com repeteixo, diferents causes que fa doncs, que la gent recullin aquests taps i llavors hi ha diferents punts del municipi que s'està fent. Això no vol dir que, com comenta l'Àngeles, doncs, poguéssim fer un pas més enllà i articular altres mecanismes per tal de fer aquesta recollida. L'única diferència que hi veig, Àngeles, és que aquests serien
com una mica indefinits pel projecte, cosa que amb aquesta recollida de taps sempre hi ha una persona darrere, repeteixo, de que els passa a recollir i els fa arribar allà on toca pel projecte concret. Però vaja, que no és descartable, que podem, ens ho podem mirar i si realment és factible, doncs tampoc no hi veig cap problema, igual que hem posat en marxa altres recursos i altres iniciatives d'aquestes característiques, de que es pogués fer. En tot cas, ho recollim i ens ho mirarem. Doncs ja sabeu que per posar-vos en contacte ara amb aquests especials que està fent des de la sala de plens no podeu trucar al telèfon de la ràdio, però teniu el telèfon de WhatsApp, com és aquest cas, el Facebook, com ha fet la Iolanda, i també el nostre mail, que són les dues preguntes següents que ens han arribat per mail. Una és del Joan Mundó. La pregunta, realment no sé si és una pregunta o és un comentari. Ell diu que passejant per la Florida Alta, per l'Avinguda 14, ha quedat estirat al comprovar el poc respecte vers els vianants per als obstacles que ens trobem caminant per les voreres, així com l'estat, ell diu, tercermundista del cablejat públic. Lamentable que una ciutat jardí, com l'anomenen, esdevingui un exemple de la deixadesa i inoperància d'algú amb responsabilitats. És cert, Joan, coincideixo plenament amb tu. Una altra cosa és que s'ha de veure més enllà de que el barri doncs, es digui Ciutat Jardí. Això és una cosa històrica, em consta que va ser la primera Ciutat Jardí arreu de tot l'estat i això doncs, evidentment ve de fa molts anys, se li va posar aquest nom, el veïnat se'n sent orgullós i nosaltres també, com un barri més de Santa Perpètua. En quant al nom, segur que bueno, és una part de la nostra història i és el que és. Una altra cosa és l'estat que tu dius. És cert que hi ha molts pals, molts obstacles a la via pública per tal de poder circular en condicions. L'Ajuntament fa molts anys que estem treballant amb totes les empreses que són propietàries dels pals que hi ha a la via pública. Tingueu molt present que aquests pals no són de l'Ajuntament, són d'empreses de serveis que al llarg dels anys i de la història han anat col·locant uns pals per tal de poder donar servei a totes les vivendes de la Florida. Passa a la Florida i passa en alguna altra zona del municipi, també, però potser la Florida és un dels llocs més evidents per la configuració també constructiva del barri, és un lloc doncs, dels que es fa molt evident. Nosaltres, com a Ajuntament, davant d'aquesta realitat, el que hem fet des de ja fa molts anys és tenir, intentar de fer un acord amb les companyies subministradores per tal de que d'anar fent, anar traient aquests pals, aquests obstacles de la via pública. Vam, ja fa anys, no et sabria dir quants, però potser estem parlant de 15-16 anys, que vam arribar a un acord amb la companyia d'aigües, amb la companyia FECSA d'electricitat i de telèfon. Quin acord va ser aquell conveni que vam signar en el seu moment? L'Ajuntament feia l'obra civil, que vol dir obrir rasa, i les companyies aportaven el material per tal doncs, de soterrar tots aquests serveis i poder eliminar els pals del carrer. Al llarg dels anys vam poder fer un parell de convenis d'aquestes característiques i al llarg dels anys s'ha anat complicant i de fet ja portem com 4 o 5 anys que és impossible dur a terme i signar aquest conveni novament perquè les companyies doncs, no tenen la predisposició de fer-ho. En aquest cas, davant de la impossibilitat amb la darrera actuació que s'ha fet a la Florida, que les companyies doncs, no hi ha hagut la possibilitat de poder fer aquest acord que havíem tingut inicialment, què vam optar a l'Ajuntament? De poder fer el màxim de carrers on hi hagin aquests obstacles de plataforma única. És molt diferent tenir unes voreres on hi ha molts de pals i llavors la zona de pas de vehicles, aquesta configuració, que això dificulta i obliga que la persona hagi d'anar per la vorera amb totes aquestes dificultats. És molt diferent això, tenir una plataforma única, que vulguis que no, continua havent-hi la dificultat, perquè repeteixo, aquests pals no els podem treure a l'Ajuntament i les companyies no estan per la feina. És molt diferent de tenir una plataforma única, que és més fàcil doncs, poder que hi hagi accessibilitat, en definitiva. Una persona amb una cadira de rodes, amb l'última actuació que es va fer, pot transitar tranquil·lament pel carrer sense tenir que anar per dalt de la vorera, baixar o senzillament anar pel mig del carrer amb la dificultat i inseguretat que això suposa. Per tant, nosaltres com a Ajuntament
Continuarem treballant i insistint amb les companyies per tal de poder anar eliminant totes aquestes dificultats i aquestes barreres que tenim a l'hora de que les persones puguin transitar pels carrers. L'Ajuntament prioritzem el pas de les persones enfront dels vehicles, però evidentment no tot depèn de l'Ajuntament i quan la decisió final no depèn només de l'Ajuntament, ens veiem obligats a posar-nos d'acord. I aquest acord en aquests moments amb les companyies és pràcticament impossible. Esperem i desitgem doncs, que canviïn de parer, que puguem tornar a fer aquests convenis que fèiem i que puguem anar traient aquests obstacles. Mentrestant, hem adoptat, perquè no volíem estar quiets ni aturats, hem optat per fer aquestes plataformes úniques que solventen la dificultat, tot i que continuen havent-hi aquests pals, aquestes barreres arquitectòniques a la via pública, que és el que no ens agrada. Per tant, coincideixo plenament amb tu, Joan, i continuarem treballant i dedicant tots els esforços necessaris per tal de poder anar solucionant aquest problema. L'altra pregunta que ens ha arribat per mail és de la Susana i diu que l'altre dia els pares de jugadors de l'equip de Santa Perpètua de futbol gespa, o entenc que es refereix al camp de futbol de gespa, no? Que van tenir una reunió amb el president per tractar el tema de les quotes. Diu que sap que aquest tema no és de l'Ajuntament, però els veu que els va indicar que aquest any l'equip no havia rebut la subvenció completa per part de l'Ajuntament. Volia saber que si era cert això i en cas de que ho fos, quan es pagaria, i que recordar que si l'Ajuntament no compleix el que diu, això repercuteix en les famílies dels que tenen fills en allà jugant i que també representen aquest poble. Molt bé, com molt bé diu Susana, aquest equipament, la gestió l'està portant a terme l'entitat, és tal com tu dius, i a ningú se'ns oblida, i hem de fer referència perquè és una realitat que hem viscut i que continuem vivint, dels moments que hem passat d'aquests mesos d'aturada pràcticament de tot. Tot i així, les subvencions estem encara dintre del període que habitualment ja es venien pagant. Les subvencions es paguen entre els mesos de juny i juliol, sempre i quan l'entitat hagi fet la petició de subvenció del 50%. M'explico. Les subvencions hi ha una quantitat, que és el 100%, atorgades a cada entitat. Però l'Ajuntament facilita el que es pugui avançar al 50%. Jo no sé en aquests moments si l'entitat de futbol ha demanat aquest 50% per avançat, que aquest 50% normalment ja es venia pagant juny i juliol i les entitats que l'hagin demanat se'ls hi pagarà dintre del pla. Vull dir que això no es veurà alterat. Aquest mes cobraran. Una vegada hagin cobrat aquest 50%, ens l'hauran de justificar i de cara al setembre s'ha de fer la petició de l'altre 50% i el mes de setembre les entitats que l'hagin demanat, que les hagin justificat, com sempre, això no ha canviat res, el mes de setembre poden tenir el 100% cobrat. Repeteixo, jo ara no sé exactament si l'entitat o no, però això li podeu preguntar al president i si no, doncs jo també ho puc preguntar-ho i t'ho podem fer arribar, Susana. Però el que us vull dir, el resum de tot, és que si l'entitat ha fet la petició i les justificacions, el mes de setembre pot tenir ingressada el 100% de la subvenció. Doncs ara anem amb un reguitzell de preguntes que ens arriben a través d'Instagram, a través de l'enquesta que llancem abans de cada línia. La primera és de Senyorita For Example, que diu per què es fa per a vianants un tram del carrer de Martí Costa. Sí, això també, realment hi ha molts processos que fins que de vegades no es porten, no es realitzen, no se saben els antecedents, perquè evidentment tothom no hi participa. Amb això el que us vull dir és que a Santa Perpètua tenim un pla de mobilitat, està dissenyat un pla de mobilitat dels carrers que han de ser plataforma única, dels que no ho han de ser, dels que han de ser prioritat per vianants i no per vehicles, reduccions de velocitat, tot un pla de mobilitat del nostre municipi. Aquest pla de mobilitat no el fa només l'Ajuntament, sinó que ha sigut un pla de mobilitat participat per entitats del nostre municipi, on cadascú ja ha pogut dir la seva i han pogut opinar, cosa que agraïm moltíssim doncs, des de l'Ajuntament, que quan es llença alguna proposta, doncs, la gent s'interessi, participi i digui la seva. En aquest cas ha sigut un pla molt i molt participat.
El carrer Martí Costa, ara fa un moment parlàvem dels pals de la Florida. Doncs al casc antic ens trobem amb una realitat molt similar. En el seu moment, quan es va construir, la gent anava pel mig del carrer perquè no hi havia vehicles i no hi havia aquest problema. I es van fer unes voreres ben bé de protecció de façana dels habitatges, però no tant d'ús ordinari de la gent. Què ens passa ara? Que la realitat és totalment diferent i que les voreres que tenim, per exemple, al carrer Martí Costa, a l'igual que altres municipis, altres carrers de lo que és el casc antic, no serveixen de res. És una inseguretat total per la persona. Per la vorera no s'hi pot anar, però no una persona amb una cadira de rodes, ni una persona amb un cotxet, ni amb un carretó per anar a comprar. Per tant, tots aquests carrers estan identificats i la idea és fer-lo plataforma única, exactament el mateix que hi ha una cantonada més avall o dues, que és el carrer Pare Rodés. El carrer Pare Rodés, en el seu moment, era les mateixes característiques que Martí Costa, es va fer plataforma única, hi ha un tram que es pot circular, es pot compaginar la circulació de vehicles i de persones, i un altre que només és per vianants. El carrer Martí Costa es vol fer exactament el mateix, que és el que es va decidir en el seu moment, ja fa mesos, dintre del pla de mobilitat. Què s'ha fet inicialment? S'han posat unes jardineres, que també és una pràctica que s'han fet en altres carrers del municipi, que és començar doncs, garantint la seguretat de les persones. I això vol dir que es prohibeix el pas de vehicles. Amb quin objectiu? Amb l'objectiu que el màxim de persones que hàgim de circular, que hàgim d'entrar o sortir del poble, utilitzem les vies principals i que realment els carrers del poble siguin carrers. Carrers per poder disfrutar, anar amb tota la seguretat i que no hi hagi cap tipus de barrera arquitectònica per les persones, que per nosaltres continua sent l'objectiu principal. Llavors, aquest carrer, ara de moment es prohibeix el pas de vehicles, que és tal com en un futur quedarà, cal veure encara i acabar de decidir si es podrà compaginar només ús de vianants o ús de vianants i de cotxes, però en aquests moments ja es talla el carrer al pas de vehicles. Ho hem mirat tot i s'estudia tot, evidentment, abans de fer una acció d'aquestes característiques. Se suprimeixen, són 6 o 7 places d'aparcament i es fa el carrer es deixa lliure per tal de que les persones puguin transitar amb garanties i amb seguretat. Com veieu, el carrer, ara no recordo el paral·lel amb la Rambla, per la part de dalt, Prat de la Riba és. Prat de la Riba també hi és tot en plataforma única. I realment sí que és veritat que al principi en Pare Rodés, en Prat de la Riba, ens va passar que tot canvi necessita d'un procés d'adaptació. I van haver queixes de, per exemple, els comerciants que ens deien és que si no passen els vehicles no ens veuran i perdrem ventes. I hi havia tot un seguit d'arguments, que és normal, eh? Són pors davant del canvi. Però que ara no els hi parli a ningú que per aquests carrers tornessin a passar vehicles, perquè evidentment és un trànsit en aquesta zona concreta d'entrada i sortida d'escoles, de que la gent camina i transita tranquil·lament i pot aturar-se als aparadors i això afavoreix també el que és l'àmbit comercial. I el que volem fer és anar-ho fent, el mateix que ja vam començar a fer anys, anar-ho fent amb tots aquests carrers que suposa una inseguretat pel vianant. Per tant, això, repeteixo, està aprovat amb un pla de mobilitat, un pla de mobilitat que han participat entitats i persones del nostre municipi, que es va aprovar i que evidentment ara ho hem d'anar fent tranquil·lament, anant donant els processos d'adaptació i les persones que vivim a Santa Perpètua haurem d'anar fent canvi d'hàbits. En lloc de passar pel mig del poble per anar-nos en cap a Sabadell, doncs haurem d'agafar mossèn Cinto Verdaguer, Avinguda Santiga, carrer Sant Isidre i passar per aquestes vies principals, a l'igual que funcionen la majoria de pobles i ciutats. Doncs ara anem amb un bloc, alcaldessa, destinat a piscines i esports, eh? Perquè la veritat és que ens han arribat de piscina, per exemple, Codi 73, un habitual dels línies, que li sembla que és molt cara la piscina sense abonament, diu 70 euros a la setmana per una família de 40 persones. La Mireia Álvarez pregunta per què no s'ha contemplat descomptes a les piscines per persones amb discapacitat o famílies nombroses, perquè no hi ha abonaments. I després, en tot cas, si li sembla a l'alcaldessa, responem primer a aquestes i després una d'una foto que fa referència a una foto que vam penjar nosaltres a l'Instagram de l'informatiu. Molt bé. A veure, comencem tornar-nos a referir amb la situació que estem, perquè no sé si després sortirà o no, però el que us vull dir és que la pandèmia no ha acabat,
que continuem estant en situació de risc i que aquí s'havien de prendre decisions. Ventall de decisions, tancar piscines i que aquest any no n'hi hagués. Això hi ha ajuntaments que ho han fet, totalment respectable. I si no era així, era veure com podíem compaginar la realitat que estem vivint en aquests moments i poder tenir aquest servei, encara que sigui, amb menys possibilitats de poder-hi anar, encara que sigui amb unes restriccions doncs que s'han de complir, amb uns horaris diferents. Com tot amb la nostra vida en aquests moments, continuem tirant endavant, evidentment, amb molta esperança i fent, doncs, intentant d'entrar al màxim de normalitat possible, però no podem perdre de vista que continuem estant en una situació d'excepcionalitat. Santa Perpètua, l'Ajuntament, vam optar per dir, home, és una temporada de molta calor, no sabem aquest estiu si les persones decidiran, ja no només pel tema econòmic, sinó que decidiran, fruit de la situació que estem, doncs anar-se'n de vacances o no, i vam considerar que valia la pena, encara que fos amb limitacions i amb restriccions, poder obrir les piscines, cosa que per l'Ajuntament ens hagués sigut molt més fàcil tancar-les, no corríem cap risc i ja està, i esperar doncs que la cosa canviés per poder-les obrir. Ens hem arriscat, hem hagut de fer molts esforços per tal de poder-les posar en funcionament, però vam optar per aquí perquè pensàvem doncs que a nivell de ciutadania s'agrairia i es podria fer ús. Però repeteixo, amb restriccions, amb condicions, amb molts condicionants i amb unes normes que s'han de respectar. És cert que també no es pot fer l'ús de piscina que es venia fent anys anteriors, que molta gent hi anaven al matí i anaven a passar el dia. No, no es pot fer. Per tant, com que ni podem tenir, ni pot entrar la quantitat de gent que entrava perquè l'aforament és limitat, ni els horaris són els mateixos, ni les condicions tampoc, el que s'ha optat és posar un preu públic, perquè totes les condicions de pagament, abonaments i tot això que hi havien s'han quedat paralitzats, els hem suspès d'entrada i hem adaptat, doncs, ens hem adaptat a aquesta nova realitat. Per tant, no tothom pot anar a la piscina cada dia. Aquesta és la primera premissa. Les persones hi poden anar doncs, en funció de les possibilitats i de l'aforament, que com sabeu s'ha de fer via telemàtica i també per les persones que no tinguin aquestes possibilitats poden treure l'entrada presencialment. Però d'entrada s'ha de fer una programació, cosa que altres anys no s'havia de fer, per tal de poder anar a la piscina. És així i ens trobem amb aquesta realitat. I es van aprovar, fruit de suspendre tots els pagaments que hi havien de la manera que es feia, es van aprovar dos preus, 2,5 euros per la piscina lúdica i 1,5 euros per la piscina esportiva. No s'han fet reduccions de quotes ni entrades familiars perquè es prioritza que tothom pugui venir a la piscina de tant en tant, segurament no cada dia, i que degut a les grans limitacions d'accés no sigui un servei d'ús diari i continu per persones que puguin gaudir d'alguna mena de descomptes. Per tant, tingueu en compte que aquest any tot és excepcional. És excepcional i aquesta és la manera que hem cregut que valia la pena donar aquest servei, però amb aquestes restriccions. Ja no entro en els temes de quotes d'abonaments anuals de piscina ni de gimnàs, perquè és que tot això s'ha suspès. Repeteixo, o ho tancàvem tot, o encara que fos amb limitacions ho obríem, i hem optat per aquí, però heu d'entendre que hi ha unes limitacions, i les limitacions són les que acabo d'explicar. El tema de persones, descomptes a les piscines per persones amb discapacitat o famílies nombroses. El que es pretén amb els preus que s'han posat és que sigui un servei a disposició del ciutadà, però que sigui compartit amb el major de nombres possibles i de persones possibles i el no poder ser un servei diari, doncs no s'ha tingut en compte. Una altra cosa és quan es fan algun tipus d'abonaments que sí que es tenen en compte, quants membres hi ha a la unitat familiar, si és família nombrosa o no, fruit del nombre de membres, si hi ha alguna persona amb discapacitat, però això en situació de normalitat. En aquests moments, desgraciadament, tot això no ho podem contemplar perquè els objectius i la finalitat és un altre. Recordo també, referim a aquest esforç que s'està fent per tal que puguem gaudir, encara que sigui en menor mesura, aquestes instal·lacions, és que hem de fer dos torns, un de matí i un de tarda. Al migdia s'ha de desinfectar tot, des de les piscines, des dels gimnasos, des de, amb totes les mesures que a més hi ha, de manera continuada. Però concretament la piscina, al migdia, s'ha de desinfectar tot per tal que les persones puguem garantir al màxim tot el que són les condicions sanitàries i de salut que en aquests moments
és el primer objectiu. Per tant, no sé, no us puc explicar res més, aquesta és l'opció. Vam considerar que havíem d'obrir amb restriccions, sabíem doncs, que hi podia haver-hi algun dubte, algun interrogant, però que majoritàriament podia ser agraït per la ciutadania i ho vam fer amb aquest objectiu. Doncs l'altra pregunta referent a la piscina, però que no era ben bé de la piscina, és que al compte d'Instagram vam publicar unes fotos de joves passant-s'ho bé a la piscina i l'Àlex Ruiz diu que sense distància de seguretat penyant-se, aquesta és la imatge que donem. Mira, jo puc estar molt d'acord amb tu, Àlex, però això ja depèn de cada un de nosaltres. L'Ajuntament arriba fins on arriba i llavors hi ha la consciència personal de cadascú de tenir molt present que han mort persones al nostre municipi, que continuen havent-hi persones contagiades i, evidentment, per sentit comú, o cadascú de nosaltres hi posem els mitjans per tal que això no passi, primer de tot, per preservar la salut personal de cadascú. I després, jo suposo que tothom també volem preservar la salut de les persones que tenim al nostre voltant. Per tant, com ho fem? Si no, l'Ajuntament hi posa les mesures. L'Ajuntament desinfecta, l'Ajuntament limita l'aforament, l'Ajuntament posa tots els mitjans necessaris per tal de fer aquestes prevencions de seguretat. Però si a nivell individual de cadascú de nosaltres això ho oblidem, difícilment podrem sortir-nos-en de la situació que estem vivint. Per això parlo de piscines, parlo de trobades a parcs infantils, parlo de passejos per carrers i parcs de la nostra ciutat. Si interiorment cadascú de nosaltres no aportem el nostre gra de sorra amb aquesta difícil i greu situació que estem patint, no ens en sortirem. I aquí demano, ho he demanat a cada línia directa i una vegada més ho faig, la consciència personal de cadascú. Per cuidar-nos nosaltres i per cuidar a la resta de persones de tot el municipi. Repeteixo, hem tingut malauradament persones que ens han deixat durant aquesta pandèmia, que continuem tenint el virus aquí, al carrer, a la sortida de casa, i per tant, si no respectem posar-nos la mascareta, que de fet, des d'avui o des de dilluns, ja és obligatori sota sanció de multa, i per tant, doncs, que és obligatori a tot arreu la mascareta. Sobretot les distàncies i molta higiene personal, si això no ho fem, difícilment ens en sortirem. I desgraciadament hem aguantat amb moltes dificultats aquests 3-4 mesos de confinament i de canvi a les nostres vides, que això no ens ho havíem imaginat mai, però no sé si un segon rebrot amb la virulència del que hem viscut l'aguantaríem, tant a nivell de comerços com a nivell de sanitaris, com malauradament a nivell de pèrdua de persones. Per tant, jo crido aquí, faig una crida a la consciència personal individual de cadascú de nosaltres, que l'Ajuntament farem tot el que podrem i evidentment segur que encara podem millorar coses i ho continuarem fent, però si no hi ha aquesta consciència personal, no ens en sortirem. Per tant, ho deixo aquí i espero i desitjo i tinc el convenciment, perquè majoritàriament s'ha estat fent, de que recollireu aquest consell i que tots l'aplicarem. Doncs nosaltres continuem avançant, deixem que l'alcaldessa begui una mica d'aigua perquè ja porta mitja hora aquí responent les vostres preguntes. Hi ha una pregunta que fa referència també a les distàncies socials. És el José Antonio que diu, pregunta qui controla la distància entre taules a bars i restaurants, que diu que no hi ha cap que compleixi la normativa. A veure, les distàncies a bars i restaurants, quan ja es va poder obrir, quan ja per normativa, que sabeu que tampoc no les dicta l'Ajuntament, sinó que ens ve de les administracions tant de Madrid com de la Generalitat, quan ja van dir que es podien obrir, doncs van passar des de via pública, es va parlar en cada un dels restauradors, bars i restaurants, i es va delimitar una zona per poder posar terrasses, per tal que poguessin començar la seva activitat amb condicions. Una altra vegada el mateix, aquí ha d'haver-hi la responsabilitat de cada un dels restauradors per tal de poder complir amb el que es va pactar inicialment amb les persones doncs, responsables de l'Ajuntament. També us haig de dir
de que es va passant cada dia per diferents zones del municipi per tal d'anar fent aquest control i en principi s'està respectant bastant. Jo també entenc que quan vas pel carrer, que durant tants de dies els hem tingut deserts i a la que comences a veure 4 o 5 taules, doncs amb persones que, clar, teòricament les persones que s'asseuen un al costat de l'altre no guarden el 1,5 o 2 metres de distància. Imagineu-vos una taula amb 6 persones que haguessin de guardar els 2 metres de distància, seria amb una taula on priríem les terrasses. Tampoc no és això. Això ja està controlat, que el grup de persones que s'asseuen en una taula doncs ja són responsables cadascú d'ells d'aquesta realitat. Llavors, el que sí fa la policia és controlar, ara no recordo si és 1,5 o 2, entre taula i taula. I això es va fent el seguiment i en més menys mesura la veritat és que per part dels companys de policia ens diuen que es va respectant. Però repeteixo, això també abans apel·lava la responsabilitat individual de cadascú de nosaltres i aquí també apel·lo la responsabilitat doncs, dels restauradors per tal doncs, de que fer mantenir les distàncies de seguretat. També us haig de dir, ja ho hem repetit en alguna altra ocasió, que fruit d'aquesta situació i que no han pogut treballar durant molt temps, per tant, d'intentar de facilitar i de tornar que aquesta reobertura no sigui tan difícil, l'Ajuntament no està cobrant l'ocupació de via pública fins al dia 30 de setembre, i a més, amb totes aquelles zones que s'ha pogut fer, s'ha deixat ampliar amb una o dues taules aquelles que han estat possibles en funció de la realitat de cada un dels establiments. Quin és l'objectiu per part de l'Ajuntament? Que les persones doncs, no hagin de baixar la persiana, que no hagin de tancar el seu negoci, intentar d'acompanyar-los i d'ajudar-los en aquests moments, però evidentment fent-los complir també la normativa sanitària perquè per damunt de tot està la cura de les persones. Doncs continuem avançant. També tenim una pregunta de Sucassa, aquest usuari d'Instagram, que ens diu, parla del llac, del parc central, i diu si es podria aprofitar per posar barquetes o només ho pot explotar el bar, i també pregunta si hi haurà més elements al parc per aprofitar més l'espai, com ara bancs, per exemple. A veure, això ja ho hem explicat moltes vegades. Quan es va dissenyar el parc central i es va contemplar en el projecte què hi havia d'anar-hi. Quan a barquetes es va tenir molt en compte una entitat que hi ha al municipi que feia barquets petits, teledirigits. Barques, això ja queda clar que no, perquè hi ha una activitat esportiva que en el seu moment, a través de concessió, es va concessionar. Va ser un grup de joves del nostre municipi que feien una pràctica esportiva. Ens van dir, escolta, ara que tenim aquest espai que podria ser compatible amb aquesta activitat esportiva que ens agrada fer, ho podríem fer Santa Perpètua. Es va estar treballant, es va estar valorant, finalment es va decidir que sí, i per tant aquí hi ha una concessió que té una durada d'anys i per tant aquí no hi ha discussió possible. En quant a barquetes petites, hi havia una entitat del municipi que per això al llac, hi ha el gran llac, però després hi ha com un pantalà, que és on tenim les fonts, que és més petitó, que allà es va deixar justament per aquesta entitat també, perquè amb la mesura del possible intentem recollir i posar solució o intentar de fer aquelles peticions que ens diu la ciutadania, doncs amb aquest trosset més petit en principi era per la pràctica de barquets teledirigits, amb també la condició de que si volíem fer una competició més gran ja s'havia pactat també amb el concessionari de la pràctica esportiva que no sé quants, no recordo ara exactament quants dies l'any, podrien utilitzar tot el que és el llac per fer algunes competicions doncs, que ells que creiessin oportunes i que poguessin fer aquí Santa Perpètua. Per tant, abans de posar una cosa en marxa, evidentment l'Ajuntament ha de fer el seu projecte, s'han de fer tots els passos pertinents per tal doncs, de poder-ho dur en condicions i amb tota la seguretat jurídiques i per damunt també de tot això o paral·lelament a tot això també intentem d'escoltar al màxim la ciutadania i poder donar compliment a aquelles peticions que ens fan. En quant al tema de bancs, n'hi han molts, però vaja, la persona que ho diu, en cas de que consideri que en algun lloc fes falta algun banc més, això sí que no hi ha cap problema en fer-ho arribar per instància, si voleu, ens dieu exactament a on i la brigada anirà, s'ho mirarà el servei pertinent i si fes falta, doncs es posen més bancs i amb això no hi ha cap problema. Doncs ara li farem arribar a l'alcaldessa una pregunta que ens acaba d'entrar per Instagram, l'usuari Zero Mire, que diu que li agradaria saber per què el parc de Can Talló, suposo que es refereix al parc de Catalunya, ha estat tan brut, diu que s'hauria de fer una neteja a fons perquè els nens puguin pujar al tobogà, per exemple, que si es pot sol·licitar una neteja més completa.
En principi, ara quan vam fer la reobertura dels parcs, tenim una empresa, que això també ho hem explicat en altres ocasions, una empresa que fa manteniment de lo que són els jocs infantils. Per tant, hi ha una empresa que garanteix aquest tema. Per altra banda, l'Ajuntament fa la neteja a tots els indrets del municipi. Però després d'haver estat precintats els parcs molts dies, el que vam fer va ser fer una neteja molt a fons per tal de poder fer aquesta obertura amb el màxim de condicions possible. A més, ara s'està fent el manteniment diari o cada quan toqui de neteja. Jo aquí també, i no és per treure les responsabilitats, però també vull fer una mica de crida a les persones usuàries d'aquests parcs. L'altre dia vaig anar a un parc i, home, feia una miqueta de vergonya, la veritat. Les papereres estaven buides i a fora hi havia bosses de patates, hi havia llaunes, hi havia papers mocadors, fins i tot alguna mascareta. No costa res. Quan s'utilitza una cosa, doncs s'agafa, es posa la paperera, la persona encarregada de neteja que ens ajuda i que se n'encarrega d'aquests temes, no és el mateix haver d'anar recollint per cada racó i la presència que tenen aquests parcs que agafar la paperera, buidar-la i posar una bossa nova per tal doncs, de poder complir amb l'objectiu que té, que és la recollida de brutícia i ficar-la dins. Amb això no vull dir que no s'hagi de netejar i si en aquests moments, ara quan acabem, ho farem arribar als companys i companyes de neteja per tal de que s'ho vagin a mirar. Però repeteixo, si tots hi aportéssim també el nostre granet de sorra, de ben segur que tindríem no només els parcs i les places, sinó els carrers del nostre municipi amb unes condicions diferents. Que tenim un municipi net, eh? Però també és veritat, i jo estic d'acord, que hem d'aspirar a més. Per tant, passaré l'encàrrec, però també faig aquesta crida ciutadana que jo penso que podríem millorar moltíssim si entre totes i tots hi col·laborem una miqueta. Doncs també ens ha entrat una pregunta de la Maria Àngeles a través del número de WhatsApp de la ràdio i ella pregunta que què passa amb els carrers trencats de la Florida, al davant de l'església, i la neteja dels contenidors, que diu que fan molt mal olor. A veure, en principi els carrers trencats també es va fent un manteniment de voreres. Si n'hi ha alguna, Maria Àngeles, fes-nos-ho arribar, sisplau. Es passa molt sovint, però clar, segurament no es passa per tots els carrers. Els serveis municipals ens en podem donar compte, però agraïm moltíssim també doncs, aquells ciutadans que ens fan arribar a través d'instància i dir, escolta, passeu-vos a mirar el carrer tal davant d'aquest número perquè hi ha un forat, perquè pot ser un risc per a les persones. Per tant, us ho agraïm moltíssim que ens ho feu arribar. No es pot dir als carrers de la Florida perquè hi ha carrers que estan en molt bones condicions, com els que parlàvem abans, que fa 2 o 3 anys que s'acaben de refer, i d'altres que per pas del temps s'ha d'anar fent el manteniment. Per tant, us agraïm molt el que ens feu arribar exactament al punt i s'envien a les brigades i, evidentment, es fa el manteniment que pertoca. I el tema de contenidors, en principi els contenidors es netegen per dins i per fora, es van fent neteges puntuals. També és cert que ara, de cara al bon temps i quan comença la calor, de vegades oloren una miqueta més. És veritat, és com les escombraries de casa. De vegades a l'hivern pots estar un parell de dies sense treure l'orgànica i ara pràcticament l'has de baixar cada dia perquè, bueno, fermenta i fa pudor. Per tant, jo ho passaré també amb els companys de neteja, que ho tinguin en compte. Si cal fer alguna neteja més sovint, doncs que ells mateixos ho valorin, però també i sobretot a nivell també de ciutadania, no deixem bosses fora dels contenidors. També hi ha contenidors que fan una miqueta de vergonya perquè en algunes ocasions estan buits i les bosses estan fora. Ara és un risc, o és un risc sempre, però ara amb la calor passa algun gos, algun gat, trenca la bossa i llavors allò és un espectacle deplorable. Per tant, ho mirarem, Maria Àngeles, ens hauries de fer arribar, sisplau, al carrer i més o menys davant de quin número està de l'habitatge i l'altre ho passem amb els companys de l'empresa pública que fan la recollida de deixalles per tal de que s'ho mirin i que si cal fer alguna neteja més, doncs que es faci. Doncs ara entrem en un altre bloc més de salut i sobre aquesta nova normativa, com deia l'alcaldessa, que des d'aquesta setmana és obligatori tornar a portar les mascaretes. La Ivana Glickstania diu que sí, creu l'alcaldessa, que els nous casos de Covid són per les aglomeracions de joves, que quants nous casos hi ha de Covid després de la revetlla de Sant Joan?
No, els casos del Covid no és per aglomeració de joves. Els casos del Covid és perquè no es pot criminalitzar a cap col·lectiu. Ni joves, ni gent de mitjana edat, ni infants, ni persones grans. Es pot recomanar, jo quasi exigir, que totes les persones complim amb el que us he dit abans i no tornaré a repetir, amb totes les mesures de seguretat, tinguis l'edat que tinguis. Què passa amb els joves? I és veritat que, com comenta aquesta persona, el dia de Sant Joan, el dia de la Revetlla, hi va haver-hi una concentració de joves al Parc dels Ametllers. La policia va anar-hi molt sovint. Es va anar fent totes les recomanacions de distàncies. El que els joves, un moment donat, es puguin trobar, jo penso que no és que sigui normal, sinó que després del que hem passat fins i tot necessari. Una altra cosa és que joves, al igual que qualsevol altre col·lectiu, ha de ser responsable i respectuós amb les mesures que s'han de prendre. Per tant, quan hi ha un grup de joves que es troben, siguin joves, sigui de qualsevol edat, el que s'han de complir són les mesures de seguretat. Bé, hi va haver-hi aquesta trobada de joves que ens imaginàvem que podia ser molt més nombrosa, fruit, repeteixo, doncs, d'aquest tancament que hi ha hagut durant tants mesos i que tothom tenim moltes ganes de relacionar-nos. Les persones potser d'una edat més avançada, doncs ens vam menjar la coca a casa, com a molt, amb dos o tres amics o amb la família. En canvi, els joves, doncs, busquen els joves per tal de poder fer aquestes celebracions. Es va fer, i en quant al que preguntes, és que nombre concret de casos de Covid després de la Revetlla de Sant Joan, no tenim dades, després en parlarem, no tenim dades concretes, però concretament de joves, a nosaltres no ens en consta que n'hi hagi hagut cap. En principi, desgraciadament, en altres pobles i ciutats han passat, no de joves, sinó de qualsevol col·lectiu, d'una trobada familiar o d'amics que s'han acabat, doncs, havent-hi un brot. En aquest cas, aquí a Santa Perpètua, no hi ha constància d'això, i el que demano és que siguis, de l'edat que siguis, respectem les normes. Respectem les normes, siguem curosos amb el nostre entorn, perquè si hi ha una trobada, no costa res, una vegada s'ha acabat, doncs, de tornar a recollir i deixar l'espai tal i com l'has trobat, i mantenir les distàncies i garanties de seguretat. I repeteixo, quan a joves no tenim constància que hagi passat res, per sort. Doncs continuem amb aquest tema. La Gemma ens preguntava això, no? Que acaba de, em sembla, ja de contestar l'alcaldessa, perquè preguntava si aquí a Santa Perpètua havia hagut algun rebrot i si era així, quants casos hi ha. A veure, el que sí que sabem és que aquests darrers dies hi han hagut dos nous ingressos a hospital, però no perquè ens hagin informat de forma directa, sinó perquè la ciutadania t'ho fa arribar. A l'igual, jo us ho he dit sempre, no hem tingut en cap moment el nombre de persones ingressades o mortes de Santa Perpètua. Hem tingut algunes dades del nostre hospital de referència, que és el de Mollet. Us vaig dir també que fa potser un mes, a l'última línia directa, ens havien dit que durant tota la pandèmia havien mort 19 persones de Santa Perpètua, però que això no vol dir que siguin totes, perquè jo també tinc constància que algun ciutadà puntual ha mort en un altre hospital. Per tant, però bueno, majoritàriament, quan algú ha tingut algun problema, ha anat al nostre hospital de referència. Per tant, el gran gruix, malauradament, doncs, s'han donat aquí a l'Hospital de Santa Perpètua. Sí que tenim constància que han hagut aquests dos casos. El que hem de fer és continuar cuidant-nos, per cuidar, mantenir les mesures de seguretat, com us deia, la mascareta, la rentada de mans, mantenir la distància social i, malgrat, també sé que ens comentaven si hi havia hagut algun rebrot, no hi ha rebrot, però sí que hem tingut alguns casos. Fa uns 15 dies o 3 setmanes ens van dir que n'hi havia 4, 2 per Covid i 2 per algun altre virus, però hi havia hagut alguna persona, doncs, que havia patit la malaltia i la teníem ingressada. També sabem que van ser casos lleus, però repeteixo, és que el virus el tenim al carrer. Per tant, o complim amb les distàncies i les mesures de seguretat, o estem exposats tothom. Però en aquests moments sabem que hi ha dos casos de fa poquets dies i no tenim més informació respecte al tema. Doncs continuem amb el tema mascaretes, perquè hi ha hagut 4 usuaris diferents que insisteixen a saber si hi haurà control, si es multarà les persones que no portin mascareta, i alguna fa especial incidència en la franja d'edat dels joves perquè es controlin més. Ho farem amb tota la ciutadania, evidentment, posant
posant, i tens raó, posant el focus doncs, en aquelles zones de més aglomeració, de més concentració, i amb algunes d'aquestes respon a un perfil d'edat més jove. Però ho farem també, vaig sortir fa pocs dies, i la col·lectiu de 65-70 en amunt també els hem de, també s'ha de controlar, i els de mitjana edat igual. No posem el focus en cap edat concreta, sinó a nivell general de població. La nostra policia, tant policia local, sobretot, però també Mossos, també la policia de Catalunya, faran el control perquè la ciutadania respecti les normes sanitàries que ha dictat, en aquest cas, la Generalitat de Catalunya, en el cas de l'ús obligatori de la mascareta. El control ha de ser sobre totes les franges d'edat i, evidentment, com us deien, no només sobre els joves. S'identificarà les persones que no compleixin amb aquesta normativa, amb l'ús de la mascareta, i si hi ha reincidència, es multarà, segons marca la Generalitat, fins a 100 euros per infracció. Al principi de la pandèmia era molt fàcil, perquè hi havia unes franges horàries establertes, llavors quan identificaves algú que no complia o que estava fora d'horari, era molt fàcil. Es van posar, ja ho hem dit en altres ocasions, moltes sancions a les persones que no complien, però ha arribat un punt que, clar, ja no hi havia franges horàries i era molt més difícil poder controlar. En el cas de la mascareta torna a estar molt clar. És un element que identifica, que la policia i Mossos el poden identificar ràpidament, per tant, la persona que no compleix, així, evidentment que se li posarà la sanció per tal doncs, que es cuidi, però que sobretot si hi ha irresponsabilitat de no posar-se la mascareta, doncs que no pugui perjudicar la gent que puguin tenir el seu entorn. Per tant, sí, posarem les sancions doncs, a la persona que no compleixi la norma que en aquests moments s'ha dictat des del Govern de la Generalitat. A més, és una qüestió ja de solidaritat amb la resta i de salut. Per tant, és el que correspon. Continuem amb algunes preguntes més, aviam si ens entren totes, perquè, per exemple, Sabí Sagra pregunta si hi ha algun benefici per part de l'Ajuntament per a famílies nombroses. Ho hem comentat ja abans, també ho hem comentat amb el tema de piscina, que de forma directa no hi ha beneficis per a les famílies nombroses. La situació d'aquestes famílies pot ser molt diferent en funció de la renda, per exemple. El fet de ser família nombrosa no vol dir que tinguis més necessitats que una altra família que no ho sigui. Tot i així, nosaltres creiem que és més eficaç que en la concessió d'algun ajut de serveis socials o de beques menjador es tingui en compte quants integrants hi ha a la unitat familiar. D'aquesta manera, sí que ajudem a qui més ho necessita. Segur que no és el cas, però pot haver-hi una família nombrosa doncs, que tingui recursos suficients doncs, com per viure amb un nivell de vida molt elevat. I potser una altra família que no és nombrosa doncs, té unes necessitats no cobertes, a diferència d'aquest primer cas. Per tant, què hem de fer? Ajudar, com sempre fem, el que més ho necessita. En aquest cas, si coincideix amb que és família nombrosa, evidentment que tindrà les seves avantatges, però no pel fet de ser família nombrosa, sinó per la realitat que pugui viure aquest entorn familiar, i aquestes situacions les hem de concretar doncs, amb cada una de les peticions de subvencions que se'ns fa. Es tenen en compte les rendes familiars i a partir d'aquí s'apliquen cadascú amb el grau de necessitat a la petició de subvenció que se'ns fa per part de cada usuari. Teníem una pregunta que ja l'ha resolt també l'alcaldessa abans, perquè preguntaven ara que quan estarien resoltes les sol·licituds de subvenció d'entitats esportives, i l'alcaldessa ho ha explicat abans, juny-juliol s'hi han demanat el 50%, si no el setembre. Per tant, això la donaríem per resposta, aquesta sí, alcaldessa? Sí, perquè ens hem centrat, Estrella, amb el tema de l'entitat esportiva de futbol, però això es fa extensiu a totes les entitats esportives del nostre municipi. Si han fet la petició del 50%, aquest mes cobraran el 50%. Quan justifiquin al setembre aquest 50%, automàticament cobraran l'altre. I les que no, doncs hauran de fer el procés, per això ara ja depèn de cada entitat. Però les que ho facin i ho facin correctament, siguin les de futbol o no, al setembre poden haver cobrat el 100% de la subvenció. Doncs continuem. La Cristina pregunta, ho hem dit més d'una vegada, pregunta en quins mesos es cobrarà l'IBI per aquells que tenen el rebut domiciliat. En principi estaven establerts, ho vam publicitar a l'informatiu 641 del 5 del
19 de maig, de juny, perdó, va sortir tot publicat. Sabeu que hem tingut aturat doncs, tots els cobraments i una vegada es va tornar a reemprendre aquests cobraments, doncs es va fer públic. I el 19 de juny es va fer públic amb l'informatiu 641 que els plaços serien el mes de juny, agost, octubre i desembre. Per tant, la gent que ho té domiciliada, de fet, el primer pla ja s'ha cobrat, perquè va ser el mes de juny. Continuem fent-ho amb 4 pagaments que s'han vist alterats, però el primer ja es va cobrar el mes de juny, el següent serà el mes d'agost, el següent octubre i el darrer serà el mes de desembre. Doncs ara una pregunta de l'Anna que diu: a Barcelona s'ha fet una ajuda a autònoms de 300 euros, per què aquí no? Bueno, cada ajuntament, primer hem de dir doncs, que cada ajuntament té l'autoritat o té les possibilitats d'aplicar aquells ajuts que considera més convenient, sobretot amb la realitat que hi ha a cada municipi. D'entrada, dir-vos que Santa Perpètua no es pot comparar amb una ciutat com Barcelona, al igual que un municipi de 200 habitants no es pot comparar amb Santa Perpètua. Per tant, què hem fet nosaltres? I també ho hem publicitat i s'ha explicat a l'informatiu per xarxes. Hem fet un pla de xoc. Un pla de xoc que en principi ha de durar fins al mes de desembre i paral·lelament a aquest pla de xoc s'està fent un pla de ciutat, un projecte de ciutat per tal participat amb tots els grups que formem part del consistori més a llarg plaç. Aquí estem parlant doncs, ben bé de 2 anys, 2 anys i mig vista. En aquests moments, amb el pla de xoc, es van establir tot un seguit de mesures i d'acompanyament, no només amb els comerços, amb terrasses i amb totes les activitats que hi puguin haver al municipi, sinó que també hi ha altres qüestions que s'han tingut en compte per tal, repeteixo, de que aquesta aturada que hem tingut de manera forçosa i obligada afectin el mínim possible el nostre dia a dia del municipi. Per tant, hi ha uns ajuts per comerços i hi ha uns ajuts, va sortir publicitat també l'informatiu, però no hi ha cap problema que si algú vol alguna informació més concreta ens ho faci arribar i li podem explicar de manera més detallada, però hi ha aquest pla de xocs, sobretot per fer aquest acompanyament i d'intentar de minimitzar al màxim aquesta situació que de manera obligada i que ens ha vingut sense que ningú volguéssim, que ens ha tocat viure durant aquests mesos. Per tant, sí, hi ha ajuts concretament si ens referim al tema de comerç, hi ha una quantitat de diners establerta, amb un màxim de 500 euros, no 300, de 500 euros per activitat que ho demani, i sempre i quan, evidentment, es justifiqui amb els criteris que s'han establert. Per tant, el que volem és que s'esgoti aquesta partida que hem posat a disposició de tot aquest tipus d'activitats i que tots aquests comerços i activitats ens ho demanin per tal de poder ajudar, col·laborar, que és l'objectiu de l'Ajuntament amb aquests moments. Doncs una pregunta molt directa que fa el Tamidil, que diu com i on pot fer una sol·licitud perquè s'instal·li un badem? Via pública. Via pública. Aquí això, per sort o per desgràcia, no forma part del moment que acabem de viure, això és de tota la vida. S'ha d'adreçar a una instància que ho pots fer de manera telemàtica, no fa falta que sigui presencial, però si ho vols fer-ho presencial també és possible, es registra aquí a l'Ajuntament, però tens l'opció de poder-ho fer de manera telemàtica, fas arribar a via pública la petició i, evidentment, algun professional de la casa es posarà en contacte amb tu per tal de veure, de parlar amb tu i veure com s'ha de fer. Un altre usuari d'Instagram pregunta si... fa dues preguntes. D'una banda, si rebaixarà el pagament de plusvàlua municipal i de l'altra, per què un horari de tancament al Parc dels Ametllers per tal d'evitar els botellons? A veure, el parc, començo pel final, ho hem explicat abans, el Parc dels Ametllers, fruit de que és un punt, que és veritat, de concentració de persones, doncs és un punt on la policia està fent un seguiment molt més directe que no pas en altres zones de la ciutat, que no es dona aquesta situació, i anirem fent doncs, el control, el seguiment i totes les recomanacions necessàries, primer, perquè si hi ha concentració de persones es faci amb les mesures de seguretat i segona també perquè deixin l'espai el més net possible o tan net com quan han arribat i l'han trobat. En quant als sorolls, evidentment que també hi ha uns horaris. Hi ha uns horaris que fins a uns horaris es pot fer
un nivell de soroll i a partir d'uns altres horaris, d'unes franges horàries, doncs no hi pot haver-hi aquests sorolls per molèstia al veïnat. Per tant, això la policia també ho fa complir i es pot donar que en algun moment donat, perquè em consta, doncs hi ha hagut algun veí que ha trucat, sobretot del carrer Estela Ibèrica, per tal de dir que hi havia algú amb la música més forta del conte, que això passa al Parc dels Ametllers i passa a altres indrets també de la ciutat. Llavors, si hi ha algú que en aquell moment la policia no fa la ronda per aquell lloc i algun veí ens truca, evidentment la policia hi va i s'emprenen les mesures doncs, que toquen en cada cas. El que hem de fer és, repeteixo, sortir de manera responsable. Això no vol dir que hàgim d'evitar les trobades doncs, amb les amistats, però ho hem de fer de manera responsable amb les mesures pertinents i sempre doncs, amb el civisme que pertoca per tal doncs, de que ni et molestin ni molestar doncs, amb el punt de trobada amb les persones que ens reunim en cada moment. Podem disfrutar sense molestar ningú. L'altra pregunta era si hi hauria una rebaixa del pagament de la plusvàlua. Bueno, això, la plusvàlua és un pagament que es fa i s'aprova quina és la quantia anualment. En principi no hi ha cap intenció de fer una pujada, però tampoc no de rebaixar. En principi nosaltres ho he explicat sempre també. Si volem serveis de qualitat hi ha d'haver ingressos. Els ingressos que tenen cada ajuntament només depenen de les aportacions que fem als ciutadans i ciutadanes que hi vivim. Per tant, una cosa es contraposa amb l'altra. Si hi ha recursos a l'administració, podem donar serveis. Si no hi ha recursos a l'administració, evidentment es limiten. No hi ha intenció de fer pujades abusives, evidentment, perquè a més la realitat que ens trobem en aquests moments tampoc no ho permet, ni considerem que sigui el que hem fet mai nosaltres, ni ho pensem fer en aquests moments, però rebaixa en aquests moments tampoc no ho hem plantejat. També un altre usuari ens pregunta si es poden desviar els camions passats perquè no circulin per l'avinguda de l'Estela Ibèrica i també si en aquesta via es pot controlar la velocitat. Controlar la velocitat, ja ho hem dit, aquesta no és la primera vegada que ens fan aquesta pregunta. Controlar la velocitat, sí. Podem posar aquells controls mòbils que tenim, podem... Més bandes, no, perquè tenim tot el carrer Estela Ibèrica ple de bandes, per tant, que no ens agraden, però les hem de posar per tema de seguretat i de velocitats. Tornem a estar en situacions d'incivisme, perquè si es respectessin les velocitats no passaria res, però sí que puntualment podem passar, i de fet això, l'última vegada que ens ho van comentar algun usuari, algun ciutadà, ho vam fer arribar a policia, tornarem a insistir a veure si s'ha fet alguna cosa, perquè aquests controls de fet es posen i la ciutadania, les persones no ens en donem compte, que és un cable que hi ha a terra, que es controla, que hi ha unes càmeres, per tant, possiblement se n'hagi fet algun i segurament a la millor s'ha sancionat i no ens n'hem assabentat, però sí que la persona que fa la infracció doncs, se li recrimina i es prenen les mesures oportunes, però ho tornaré a parlar amb els companys de policia a veure que es continuen donant aquesta situació al carrer Estela Ibèrica i el tema de sortida ja hem explicat en més d'una ocasió que en aquests moments tenim un polígon industrial que és el de les Pereres, que ha molt poqueta indústria, però que a hores d'ara encara no tenim altra possibilitat de sortida que no sigui pel carrer Estela Ibèrica. Estem intentant de la sortida del passeig de Can Talló i alguna altra possibilitat de poder-les activar, però no depèn només de Santa Perpètua, depèn ja d'infraestructures supramunicipals i, per tant, això va més lent perquè hi ha d'haver-hi l'acord d'altres municipis doncs, veïns. Per tant, amb la mesura del possible intentarem incentivar-ho el més ràpid que puguem, però, repeteixo, ja, això ja no depèn només de l'Ajuntament de Santa Perpètua i amb l'altre tema, sí, amb l'altre tema mirarem a veure doncs, de tornar a posar aquests radars mòbils amb més freqüència perquè la persona que no compleix doncs, tingui la sanció oportuna. De fet, ara estava la policia precisament en una campanya de radar i l'avinguda Estela Ibèrica era un dels punts de control. No sé si ja l'hauran posat o no, però entrava dins d'això. Ens anirem una miqueta més enllà de la una perquè doncs, volem acabar aquestes preguntes que tenim i tenim una per
exemple, que la Mari Carmen, que ens diu si es pot tancar el Parc Central, com hi ha altres municipis, per tancar-lo a la nit. Intento anar molt ràpid perquè hauríem d'acabar a la una. A la una ja no, a la una i molt poquet. Escolteu, tancar el parc no es pot tancar. No es pot tancar ni el Parc Central ni cap altre parc. Hi ha hagut algunes persones que m'han fet referència al parc de Can Molà de Mollet. Aquest parc històricament és un parc ensotelat, que històricament hi havia unes tanques de pedra, de murs, que després és l'únic parc que està tancat. Jo no vull una ciutat plena de reixes i de parcs tancats. Per què el Parc Central tancat i no el Parc dels Ametllers o el Parc Municipal o el Parc de Cantalló? Us imagineu una ciutat tancada amb reixes? I tampoc no solucionaríem el problema, perquè també ja vaig fer referència en alguna altra ocasió que aquesta mateixa situació es dona amb els parcs, amb els patis de les escoles. Les escoles estan tancades, tenen les seves tanques i qui vol saltar la tanca la salta per entrar dintre. Per tant, no. Intentarem de buscar altres mesures per intentar de prevenir les dificultats o problemes que hi puguin haver, però els parcs no els tancarem. També ens pregunten si es posaran sancions per les caques de gossos. Diuen que la zona de la Creueta és una vergonya. Bé, segurament a la Creueta puntualment tenim algun rebrot d'incivisme en algun lloc que es fa més evident, però les multes per caques de gossos s'estan posant. Però si ara hi ha un brot d'algunes persones que concretament en aquest espai doncs no compleixen, ho passarem directament a la policia per tal que facin un seguiment més exhaustiu i dir-vos que es posaven, que es posen i que es continuaran posant. InfoSanta pregunta si hi hauran atraccions a la Festa Major. Hi hauran atraccions a la Festa Major, diferents, amb mesures, amb limitacions i amb control d'aforament. N'hi hauran. Ho hem estat també valorant. Ens vam reunir amb l'empresa, amb els firaires que venen, amb qui té una mica fa el seguiment i fa els contactes amb l'Ajuntament. Ens van semblar que les mesures que posaven, bueno, podrien funcionar, són unes mesures doncs, de control d'aforament, de totes les mesures sanitàries en quant a totes les atraccions. Ens va semblar que podia funcionar, que és un espai on la ciutadania perpetuenca també és de molta afluència i agrada, i per tant ho controlarem i amb totes les mesures de seguretat tindrem atraccions, segurament no totes les que voldríem, perquè s'hauran de complir les distàncies, les mesures de seguretat, però hi hauran atraccions per la Festa Major. Doncs hi ha una altra pregunta de la Festa Major i és si s'ha plantejat anul·lar la festa i dedicar aquests diners a serveis socials, educació o sanitat. Mireu, el mateix que les piscines. Hi ha municipis que han tancat les piscines, gimnasos i no les han obert. Hi ha hagut municipis que han dit que aquest any no hi ha Festa Major. Dir que el que hi hagi Festa Major o no, no vol dir el que no es dediquin els diners suficients i necessaris als àmbits que acaba de comentar aquesta persona. El pla de xoc que us deia abans, el pressupost és més d'un milió d'euros i bàsicament és amb atenció, activitats i a persones. Per tant, els diners que s'han de dedicar a aquells col·lectius que en aquests moments fa falta, l'Ajuntament hem remodelat el pressupost i l'estem dedicant a aquells col·lectius més vulnerables i que més falta fa. Per tant, els diners de Festa Major es dediquen, és un pressupost molt més reduït que altres anys, també ja us ho vull dir d'entrada, per tant, una part de diners de Festa Major ja s'ha dedicat també al que comentava aquesta persona, però des de l'Ajuntament hem pensat que una Festa Major diferent, però que ens ho mereixíem majoritàriament doncs, per lo bé majoritàriament que ens hem portat i que hem portat aquests mesos de tanta dificultat i, per tant, serà diferent, però us puc garantir que ens ha quedat una Festa Major que de no tenir-la a tenir la Festa Major que tindrem, els companys i companyes de cultura han fet una proposta molt xula, comentada i treballada amb altres serveis de l'Ajuntament i penso que no podrem anar a tot arreu on voldríem, ens passarà exactament el mateix que les piscines i el gimnàs, però com a mínim tindrem l'oportunitat de viure de manera limitada, però viure una miqueta la Festa Major i no quedar la història que Santa Perpètua l'any 2020 no vam tenir ni Festa Major.
Dues preguntes que només, alcaldessa. Una és del Carlos, que diu si teniu pensat posar xarxes a les cistelles del Parc Central. No, Carlos, no. No tenim pensades posar xarxes, primer perquè no és una dificultat per tal de dur a terme l'esport. Amb l'aro és a on ha d'entrar la pilota i jo no hi entenc gaire, però amb això és suficient. Què ens hem trobat? Per què et dic que no? Perquè ens hem trobat que ens les cremen. Ens hem trobat, si t'hi fixes, en els llocs on hi ha porteries no hi ha xarxes, inicialment n'hi havien, però al final, després de cremar-les diverses vegades, vam dir prou, pot ser un risc per a les persones i una despesa innecessària, i amb xarxes de bàsquet ens passa exactament el mateix. Per tant, d'entrada, no n'hi posarem, per aquest motiu. I l'última, de l'Amec Puigau, que diu: quins són els teus neguits, alcaldessa, envers el futur proper del poble? Els meus neguits continuen sent no neguits, sinó esperances i possibilitats de poder dur a terme totes aquelles propostes que a principi de mandat, doncs, com passa cada 4 anys, ens comprometem amb la ciutadania. Per tant, la meva esperança i les meves ganes, les meves compartides amb tot l'equip de govern i amb tot el personal professional de l'Ajuntament, és poder assumir i poder dur a terme els compromisos que vam assumir amb tots vosaltres al principi del mandat, amb la dificultat d'aquesta situació estranya, doncs, que ara hem hagut d'afegir amb el nostre dia a dia i amb la nostra activitat ordinària. Ens en sortirem. Hi ha esperança, hi ha ganes de lluitar contra aquesta situació, i en estic segura que tots vosaltres fareu exactament el mateix per tal de poder superar aquesta situació el més aviat possible, i el nostre compromís és poder assumir tots aquelles qüestions, tots aquells projectes, tots aquells serveis, activitats, aquest nivell de qualitat per Santa Perpètua, que el tinguem assumit, que el puguem disfrutar totes i tots, i poder complir amb els nostres compromisos. Per tant, no tant dificultats, sinó que jo tinc moltes esperances de que, malgrat se'ns posen alguns pals a les rodes, i us haig de dir que no és fàcil, doncs, el dia a dia, però que amb molta esperança i amb molta il·lusió per tal de poder-los dur a terme i que totes i tots puguem disfrutar d'aquest municipi, que sempre amb coses millorables, però tenim un municipi endreçat, amb condicions, amb molts de serveis i amb molta activitat, que la veritat és que per mi és un orgull viure-hi. Doncs és cert, la Covid, aquesta pandèmia i aquesta situació ens ha portat a situacions difícils, com és el cas de mitjans de comunicació i de fer aquest 7è especial línia directa amb l'alcaldessa des de la sala de plens. Esperem, però, que sigui l'últim, no? Esperem. Jo, si tothom... I em faig pesada, però m'és igual. Si tothom respecta totes les normes sanitàries, de cara a la tardor sabeu que des dels àmbits sanitaris ens han dit que podem tenir un rebrot, però si complim i tots fem el que hem de fer, jo penso que serà el més lleu possible i que podrem viure amb una certa normalitat. Certa normalitat, perquè hi ha coses que han vingut per quedar-se. El tema de distàncies jo penso que ha vingut per quedar-se durant molt de temps. Ara sí, que si tots complim i som estrictes i fem el que toca fer, jo penso que aquesta normalitat vindrà el més aviat possible. Doncs esperem que sigui així. Nosaltres, de moment, sí que acomiadem la temporada de línia directa amb l'alcaldessa, i ja al setembre, amb rebrot, esperem que sense rebrot la puguem fer, i desitgem poder-la tornar a fer als estudis de Ràdio Santa Perpètua. Gràcies, alcaldessa. Moltes gràcies a vosaltres. Gràcies per una temporada més haver pogut fer aquest línia directa, que és un plaer. Dir-vos que estic molt contenta perquè durant aquest confinament han augmentat molt les qüestions que ens heu fet arribar. Per tant, molt agraïts. I no sé si dir bones vacances, penso que sí, o en tot cas bons dies de descans i de lleure i de compartir amb la família i amb els amics, sempre amb les mesures pertinents. Per tant, ens retrobem al setembre i esperem i desitgem, com deia l'Estrella, doncs amb les millors garanties i condicions possibles. Ens retrobem i que vagi molt bé.